No marcheu, carabín. Diari d'un pringat. Una idea original de Sant Idees. Edició i producció, Josep Zequiel. Amb tots vosaltres, Santi Grimal. Iep, iepa, avui parlarem de l'alopècia, dels calvos. Jo mateix soc bastant calvo, tinc unes entrades que entres i no saps quan acaben. De punta a punta d'aquí a la sien, a darrere el clatell. Era una mica calvo, però jo trobo a faltar, aquí hi ha un nicho de mercat, a veure si algú pot fer-hi alguna cosa, sisplau. I pot fer una peluqueria per calvos, perquè, coi, vas a la peluqueria i et foten unes hòsties que et cobren igual que el pelut que entra allà a esquilar-se. Això no és normal. Te sents una mica discriminant, una mica de preu, no? Potser perquè entres sense un pèl i surts sense un pèl. Clar, potser sí que n'hi ha algun que surt més que l'altre i te'l poden, no? Però clar, no pot ser això. Sembles en Tintín i surts allà, vamos. Surts esquilat de butxaca i quatre pèls que et quedaven allà, que s'aguantaven una mica així per pena, surts fotut, surts amb l'ànim. Hòstia, és dur ser calvo, eh? Té les seves coses bones, també, no t'has de pentinar. Si no, una mica de saliva als quatre dits i et fots la peineta de banca per darrere i ja vas clenxinat. Ja està, vull dir, això hi haurien de fer alguna cosa, hauria de desgravar el fisco, tu. Entens o no? Sí, ja ho sé, és el amante perfecto que no deja pelos, però bueno, pues no solo vive de pienso el canario, m'entens o no? No, això no n'hi ha prou. Ah, fotem. Tu, i després tothom t'acollona, saps? Te volen vendre xampú anticaspa, diuen, no fotem, home, no fotem, que això és psoriasis, cabró. Hòstia, tu, és que m'atreuen de polleguera, eh? Ser calvo és meravilloso, però clar. Ah, no fotem, tu, jo me sento malament perquè aquella cartera tiene más telaralles que el cavall un picador, tu. Uf, a mi m'arrega soltar la mosca, tu. Ah, dius, va, entres pelut, surts trasquilat, hòstia, surts a gust, no? Pagues a gust. Però clar, entres sense pèl i surts amb el... tot, bueno, amb la moral per terra. La moral per terra. Ja ho he provat tot, que el llep i la calva una vaca, te diuen. Fot-te cargols per la closca que et deixin la bava, aloe vera amb barra, aloe vera sucosa, aloe vera de tot. Home, no. Ah, això no és normal. Això no és normal. Això és tan poc normal com un pet amb cua. I ara diràs, que expressió és esta, estos catalanes? Clar, que em agafen mania amb aquestes expressions, un pet amb cua. Què és un pet amb cua? Un pet amb cua és quan ja he fotut la frenada, ja frenasso, eh? Sí, no surt la calderilla. Això és com quan t'has deixat tot el jornal en un bar en una màquina tragaperres. Amb això en diuen tragaperres, però se les entregarà totes. I bueno, quan ja t'has deixat tota la mesada allà, t'escup la calderilla, doncs és el mateix, és un pet en cua, és això. I poc més. No sé, està discriminat, eh? El calvo aquí a Espanya, a les Catalunyes, està molt discriminat. Això, aquí hauríem de fer un moviment dels calvos. Ens hauríem de fer fos, fer pinya, i aquí hauria de l'estat, hauria d'apujar el calvo, desgravar i tenir com una targeta de jo soy calvo. I tenir com, saps? Com unos beneficios sociales, de cultura, gastronòmic, de tot, de carburant, de tot. D'haver aquí el calvo s'hauria de cuidar. S'hauria de cuidar perquè cada cop som més calvos i més fotuts. I estic molt indignat, eh? Ser calvo és meravellós. Després te fan refrans d'aquests perquè te vinguis amunt. Dice, Dios hizo unas cuantas cabezas perfectas, las otras las cubrió de pelo. Però tampoc es tracta d'això, saps? Anar fent refrans d'aquests per fotre maranya, no? No podem començar una guerra amb els peluts, eh? No, no, no. No,
no, no. Ja és envidia, que si jo vull tenir pèl, me compro una peluca d'aquestes amb velcro i ojo, tinc una palambrera que flipes, però és que jo no vull gastar, no vull fer gasto. Yo quiero mis beneficios a l'estat espanyol i reclamo els beneficios de ser calvo. Vale? Penseu-vos això, eh? Això n'hi ha molt que pensar aquí. Ojo amb els pets en cua, eh? Au, siau! Epa, avui anem a treure un tema interessante. Parlarem del jovent i el seu lèxic. Ningú confia en el jovent, però jo sí, ho aposto tot. I el lèxic, clar, el lèxic, tenen un lèxic peculiar que costa d'entendre. Ens hem de posar al dia, los boomers, eh? Ok, boomer, diuen. Els boomers, bueno, per ser boomer des que ser... Puf, més enllà de 7 anys enrere, els 74 mínim, crec, eh? Boomer, ok, boomer vol dir que tenen algun respecte o més aviat és com si et deixessin estar ja per perdut. És com un fòssil de la societat. Però clar, aquests fòssils són els pilars que ho han aixecat tot. Ara no ho fotarem a terra, no? Pues, a veure, l'èxit del jovent amb els anys anava variant. Quan era jove, els boomers s'escandalitzaven, què passa, tronco? Collons, què passa, tronco? Això estava mal vist. Després el què passa, tronco? Va venir el què passa, tio. I ara amb els anys no ha evolucionat tant tampoc, eh? Ara diu què passa, bro? No és un brot ni res, passa bro ni... Un bro és de brother, una abreviació del English, no de l'Spanglish, de l'English. Ojo, eh? Ara mateix sents parlar jovent i diu m'he bugueado. Pues he visto chipeando a mi crush con otro pana y me he bugueado que tengo la mente en píxel. I dius, collons, tu, aquest jovent en sap, eh? Diuen paraules com de lujo. Esto no me renta. Ojo, eh? I les que no sabem, no estem pas al dia. Això, aquesta societat paral·lela, no fa per nosaltres. Jo soy de la generació X, que va començar els videojocs i l'Atari. Us en recordeu de jugar a tennis amb l'Atari? Eren dos palitos i una pilota que si se t'escapava entre el palito ja adéu partida de tennis. Ah, mira si ha evolucionat les cònsoles, eh? Ara ja diuen que trauran la nova modalitat de cònsola, que la cònsola està en el mando a distància. Perdó, amb el mando que se juga el joystick, no es diu? O com es diu això, l'estic, això... El mando, no? I unes ulleres virtuals enganxades amb un cable perquè la cosa fluctuï, no es perdin los pirates de l'aire, no te hackeen, i tu, això et dirà com un raio, eh? Sí, amb no sé quant de 160 pulgades de... Bueno, et donarà una visió en el cerebro, una cosa interactiva, que et pot venir un atac, vamos, no epilèptic, tritilèptic, eh? De tanta emoció. Com evoluciona tot. La gent no aposta pel jovent. Per què? Per què no aposten? Igual que l'evolució del tatuatge, semblen un mapa d'Europa i no és maco això. Pensa que ara ja amb el temps evolucionarà el tatuatge i canviarà de color depèn les afectacions que tinguis. Això ja existeix, eh? Si tens diabetis, canviarà de color. Si tens una altra història per dir alguna cosa, colesterol, canviarà de color. I t'avisarà el tatuatge, no us penseu, no? Eh? No us feia cap gràcia, no? Un tatu? Doncs mira, si ens en beneficiarem tots ara del tatuatge. Ah, és que poc se'n parla de tot això. I no és maco això, i tipa. Sí, però els tatuatges en un futur canviaran de color i seran intel·ligents. Tot està evolucionant molt ràpid, eh? Des que es va inventar la roda que tot rodola. Va parir la mare que em va parir. Vull dir, quin sol que entra per la finestrota ara. Estiguin temps més boig, eh? El canvi climàtic o tot això són collonades. El món sempre s'ha desertificat, ara va una mica més ràpid, clar, també anem nosaltres més ràpid. Des que es va inventar la locomotora de vapor i hi ha més granges de vaques que caguen i pixen a destajo, tot s'escalfa més ràpid, tots són núvols tòxics ara. Collons, Montserrat abans era el mar Mediterrani, crec, si no m'equivoco, perquè tinc bastanta incultura. I s'han trobat petxines, mejillones, fòssils de tot tipus. D'aquí estan les salines, que us penseu? Que les salines surten perquè si al mig de la terra ha barrejat una mina de sal? No. Hi havia hagut un mar, s'escola l'aigua, s'evapora, fuig l'aigua, i quan queda, pues, se seca tot, la sal, pues, queda allà amb la terra.
molts anys i les plates daltòniques que tot se mueve. I clar, i això és l'evolució del planeta. El planeta va néixer, es va expandir i al final es morirà de fàstic, es morirà. Però amb el jovent sí que hem d'apostar-ho tot, eh? Clar, aquest jovent veu que per molt que treballin a la cartilla sempre està zero. I ve que s'ha d'anar una mica de juerga, una mica d'ocio i no dona pa gaire avui dia. Tot això està molt cardat, tota l'economia està molt, molt submergida. Per això que estan formant, pues, diguéssim, una societat, no societat, una societat paral·lela, que si et pots viure de l'OnlyFans, pues qualsevol es passi allà 24-7 trabajando, saps què et vull dir o no? Si guanyen més, ensenyant una natxa que treballant un any o venent fotos de peus. Sí, home, és que s'ha de ser burro, no? Ara que no tothom ho aconsegueix, veu que has de tenir un cul i uns peus com un dios, com los dioses, impoluto, de impoluto, impoluto, tot impoluto, a guanyar quartos. I tu què haces, streamer? Què collons és, streamer? Sí, doncs mires ficar-se davant d'una càmera i no perdre el fil per randa. I anar-hi a... Hi ha gent que té molt de talento, eh? Ah, qualsevol pic i pedra, l'obra, que condena l'obra quan tens 40 anys estàs desmuntat de tot arreu, que t'has de reciclar i com a molt pots acabar de taquillero en un pàrquing fent de gorrilla, és l'únic futur que ens espera, o de sereno. El cuerpo no aguanta tantes cabronades, perquè clar, la feina sempre és la misma i el cuerpo s'envejece. Això no t'ho posa en el contracte. Clar, a más edad, más viejo, menos carga. No, el cos s'envelleix, tu estàs en una fàbrica, i a tu t'hi plena la producció, i entres en 18 anys, en tens 50, la producció l'han modificat la fàbrica, l'han modernitzat, i allò va com una bala, allò empaquet aquelles caixes, i el teu cos té 30 anys més a sobre, amb més juergues que d'això és que en Sabina, a sobre. Sí, sí. I tens més joc de caderes que la Shakira, però no per res, pel desgast que tens a les caderes d'aixecar tant pes. I la feina resulta que és molt 20 vegades més que quan vas començar amb 18 anys, però ara en tens 50. La proporció del jornal tampoc és que s'hagi esbarat massa, el pujava tot bastant lent. Canvi climàtic va ràpid, però el que és el jornal va lent. Cada cop fa més calor, cada cop veus més. I tot això, tot és un... és un batibull. Tot això és un batibull que et deixa mort, Hòstia, que és la vida d'un pringat. És que t'aixeques pel dematí i te dones compte que ets un pringat i t'aniràs a dormir a la nit i segueixes sent un pringat. No hi ha res a fer. Portem la vida del hàmster. Què vol dir portar la vida del hàmster? Que la societat t'ha posat en una roda que quan no facis com el ratolí que tot el dia està pedalant i paris la roda, te'n vas a Norris. Te'n vas a prendre pel trau. Això sí que es pot dir per la ràdio perquè és una cosa molt fina, el trau. Pel trau. Sí, sí, sí. Quin mal viure. Però s'ha d'apostar tot pel jovent perquè faran una societat paral·lela perquè els hi pela tot. Pugen a la gasolina, els hi és igual. Pugen al pa, els hi és igual. Pugen l'oli, els hi és igual. Tu veus que algú es queixi? No. Sí, de tapadillo a la xarxa social darrere d'un perfil fals, fan una mica d'olla, allà una olla a pressió, però al final res de res. Sempre llepen els mateixos i s'unten els mateixos. Això és la balança, és l'equilibri del yin i el yang. El que està més negre que les pales d'un xorrero, que està cremat, seguirà sent cremat i cada cop quedarà més cremat, i el que li bufi, pues li bufa, seguirà bufant, li bufa tot. Si al final és un tarannà, depèn dels caràcters. El que per un és bo, un altre és un altre. Un ho deixa per dolent, l'altre ho aprofita per bo. És la llei de la vida, això, Sí, sí, sí. Ah, home, tu, per exemple, és cosa d'actitud. Si tu vols plantar unes bones patates que surtin ben ofenoses i grosses, tu t'has de fixar en la patata gallega. Que quan veus aquella dona que s'ajup, veus que agafa la patata, se la fica en el Monte de Venus a davant i diu,
Patata, esta como la mía, esta como la mía, esta como la mía, i aquella patata pren mida i diu, hòstia, jo tinc que sortir ufanós i ben, ben guapa. I aquelles patates gallegues surten unes patates com les mitjanes d'una autopista de grosses. I quan tu plantes una cosa ho has de posar amb actitud, eh? Com la meva, com la meva, com la meva, i aquelles patates surten com la meva, ben grosses. És aquí que surt la patata, me cago un dent, que surt vermella, que surt de totes de diferent tamanyo. Això no pot ser, s'ha de tenir una mica, s'està perdent l'agricultura. Cada cop tenim més cultura, menys agricultura, i al final ens fotrem de gana, tots a hòsties, direm. Això és el futur més imminent, eh? Hòstia, tu que s'està bé estirat en un sofà, eh? Els ossos ja a partir dels 40, l'evolució de l'ésser humà és una mica cardada. Jo no sé aquest jovent d'ara, però nosaltres, que sàpiguen que vam inventar nosaltres el botellón. Ara tothom fa botellón, per això vam inventar la generació X, el botellón. Aquí tothom s'atribueix la festa i el botellón. El botellón no ho vam inventar nosaltres. Sí, abans podies anar mamat conduint, anant en compte, si eres una mica respectuós i anaves amb cuidado. Ara és que es tornen bojos la gent al volant. Es col·loquen i es flipen i es pensen que és un joc de la PlayStation i es foten cada hòstia, cada sidral. Abans, a més bevies, menys corries. Ara, clar, hi va haver la llei seca aquesta, ai no, que no existeix la llei seca, van començar a fer controls d'alcoholèmia i, clar, la gent es va passar les drogues perquè les drogues no donaven positiu. Què va passar? Després tothom es drogava i van fer el test de drogues i ara haurem d'inventar una altra cosa nova perquè la gent ja no es pot ni col·locar ni res. Després hi ha hagut una mica de civisme i el que condueix no es torra o no es torra tant i gràcies a Déu s'ha de... Al volant sempre aneu amb cuidado, eh? Aneu amb cuidado, no us torreu massa i si no val més anar a peu i deixar el cotxe, ja el direu a buscar. O entre tots jugueu un taxi d'aquests, un Cabify o un Uber, o si no sé si per aquí hi ha tot això, que et ve un tio trejat que té complexa de Matrix, i puges allò, tio, que allò carda una bona olor, aquell cotxe sembla que hagi vingut del Calipso. Fot una olor més bona, aquell tio tan trejat, és guapo, aquell tio, hòstia. Ah, no hi ha mai conductores, per això no ho entenc. Que jo sàpiga, no he vist cap a Cabify o Uber. Això no mola, eh? Hi ha d'haver una mica d'igualtat amb el món del taxi, també. No se'n veuen tantes de dones taxistes. Això s'hauria d'impulsar una mica més, eh? Sí, perquè estàs fart de veure tios calvos i peluts, eh? Entre calvos, peluts i malcarats amb la patilla que els arriba aquí. Aquelles patilles tan amples que els hi surt aquí de l'arrel de l'orella i que els hi va parar aquí a sota el llavi, quasi. Mare meva, devien veure la sèrie d'en Curro Jiménez tota sencera, aquests, eh? La mare que ho va per aquí, mal viure. Bueno, el futur que ens espera, ja ho veieu. És sequia. Sequia, a veure si per no veure la realitat hi ha alguna cosa que ens eclipsi, treuen alguna cosa per col·locar-se nova, que sigui legal, perquè... Ja no sé com més litros de cafè prendre per agafar una mica de corda, perquè t'aixeques xafat, te'n vas a dormir xafat, el cos ja no recupera com abans, perquè ja no tens 40 anys, ja en tens 50. I ja us ho dic, no us vulgueu fer grans, perquè a partir dels 40 és una cuesta abajo imminente, eh? És un declive imminente, no s'hi pot fer res. Jo tinc fe amb el jovent. Jovent, almenys hem vist... que s'ha de viure el dia a dia, disfrutar tot el que puguin mentre es puguin. Ja no es creuen els polítics, ja no es creuen res, perquè veuen que tota l'eix del món és una mentida, és la llei de l'embudo, que tothom predica el que no creu, l'ample per ells i l'estret per tu, i clar, el jovent això ho veu, perquè el jovent no és tonto. No és tonto el jovent, no. Gens. Això ho veuen. Els hi voleu amagar moltes coses, però... Què va, no? No hi ha res a fer. Bueno, de què parlàvem, que se m'ha anat el fil, eh? No sé pas com hem començat. Hem començat a parlar dels boomers i hem acabat aquí. Ah, sí, que m'estic buguejant una mica, se m'està pixelant el cervell i no sé si em rentarà
gastar tanta saliva, eh? Hauré d'agafar un got d'aigua, de l'aixeta. Però al final no sé si hi ha tanta diferència de l'aigua embotellada a l'aixeta, no sé pas quina deu tenir més químics. Perquè te la ven en blanc, que ja m'agradaria veure-ho a mi, que ja posa residu seco. Imagina't que hi posen que posa residu seco i no hi veus tu a simple vista el residu seco. Ai, mare de Déu, senyor. Com ho deuen fer, això? Bueno, siau, ja em vaig despedir perquè ja és l'hora d'anar a l'UVC. Aquestes hores ja, això a vegades un és com un rellotge, té que evacuar. Au, siau, un besito. ずっと